Masella, televisió de l'any, últim vespre d'esquí nocturn de l'any i volíem fer una cosa especial i hem vingut a trepitjar les pistes d'esquí nocturn amb el Martí, maquinista de Masella. Martí, com ha anat la trepitjada abans de l'esquí nocturn d'avui? Bé, molt millor del que em pensava, perquè amb aquests dies de calor i humitat que portem es havia de fer molt la neu i avui s'ha conservat molt millor. Fantàstic. Escolta'm una cosa, normalment quan hi ha esquí nocturn sortiu sempre a trepitjar, com ho feu? Bé, com que s'ha mogut la neu durant el dia, intentem que en l'impàs entre que es tanquen pistes i s'obre l'esquí nocturn, mirar d'aplanar-ho una mica perquè els clients estiguin a gust. Perfecte. Escolta'm, si et sembla, li demanem a l'Eloi Cordomí a veure si aquest 2022 ens portarà una mica més de fred. Eloi Cordomí, com ho tenim això? Bones notícies per ara, per al començament de l'any? Doncs sí, porto bones notícies per aquest 2022 i és que a partir del dia 5 tindrem una baixada important de les temperatures que farà que arribi el fred que toca per l'època de l'any. Serà un frontet que entre el dia 4 i el 5, per tant entre dimarts i dimecres, ens creuarà. Alguns models ens indiquen que podria deixar algunes nevades, no ho tenim del tot clar encara, però sí que tenim clar que els Reis arribaran ja amb temperatures més baixes. I fins llavors, calma, anticicló, dissabte, diumenge, dilluns, sol, temperatures suaus. Dimarts començarem a notar ja aquest augment dels núvols i a més llarg termini, els mapes del temps ens indiquen que al voltant del dia 9 o 10 podria haver-hi un moviment de borrasques de manera que tinguem una injecció d'aire fred i potser vents humits que ens deixarien nevades. No sé què passarà, però com a mínim aquests seran els nostres desitjos pel 2022. Doncs amb aquest desig de fred i de neu, però sobretot amb el desig de salut per totes i per tots, acomiadem el 2021 des de Masella. Si avui no heu pogut acomiadar l'any a Masella esquiant de nit, podeu donar la benvinguda al 2022 fent esquí nocturn la nit del 4 de gener. Molt bon any a tothom i que sigui farcit de neu i de bones esquiades.